amb el tàndem i hem fet la sortida, perquè l'altre dia no l'havíem fet. I hem dit que als peus fem exactament el mateix que a l'entrada, per tal que puguem anar de simètrics, que estem anant així els dos amb el mateix peu, i que puguem ara tornar a anar asimètrics. El que fa el líder és tornar a repetir el rock step, kick and, d'acord? I perquè la follower sàpiga que jo estic sortint, el que faig, l'ajudo, quan marxo darrere li poso la mà a l'esquena i quan faig el kick, me'n vaig endavant, perdó, quan faig el rock step és rock step, kick, can, aquí ja ens hem obert, d'acord? Anem a fer des del tàndem, ara aquí em preparo, li poso la mà darrere i rock step, kick, can, rock, i aquí li puc fer un canvi de lloc i canviar la mà. Anem a fer ara l'entrada de tàndem i la sortida de tàndem. L'entrada de tàndem l'hem de fer mà creuada i és el mateix rock step, kick, can, rock, i ara aquí la sortida, rock step, kick, can, rock. Hem fet una rutina per lligar els passos que coneixem, perquè us ajudi a practicar, no perquè us serveixi de ballar sempre així, i hem sortit de posició tancada amb el tactarm. En pas de 6, rock step, kick, can, kick, canvi de lloc deixant d'anar i aprofitant per canviar de mà, perdó, m'he equivocat de peu, però sabia que havia de fer el rock step i ho he fet. I aquí ara quan vull sortir, l'empento, suau, canvi de lloc, podem fer un canvi de lloc agafats, un canvi de lloc recollint, per fer-ho tot. Vinga, entrada, sortida, canvi de lloc, un altre canvi de lloc agafats i recollim. Anem a posar. Em sembla cada vegada diferent, perquè els canvis de llocs he fet agafats, ara que he sortit.